Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, la Convenció sobre els drets del xiquet i la xiqueta de les Nacions Unides obliga a l'estat espanyol a garantir el dret als xiquets de poder gaudir dels seus progenitors. I, per tant, des d'Iniciativa, que creiem en la igualtat d'oportunitats, no podíem votar altra cosa. El senyor Folgado explicava molt bé com a les Corts, Compromís i junt al Partit Popular van votar a favor d'aquesta llei valenciana. Una llei valenciana que va defensar per part de la coalició Compromís, que integren el bloc Iniciativa i els Verds, per part de Mònica Oltra. Certament no vam aconseguir tot allò que creíem, perquè algunes esmenes tan importants com, per exemple, una esmena que parlava dels drets de les parelles homoparentals que adopten, el Partit Popular la va tombar. I nosaltres creiem que aquelles famílies homoparentals que tinguen xiquets, per descomptat, han de tindre després una guàrdia i custòdia compartida. Perquè al capdavall no estem parlant del dret al pare, la mare, ni dels abuelos a veure els xiquets, sinó a l'inrevés. El dret del xiquet i la xiqueta a poder veure el seu pare, a la seva mare i als seus avis. I per tant, des d'Iniciativa, votem sí perquè creiem que la igualtat és que tots tinguem les mateixes oportunitats però també les mateixes responsabilitats. I per tant creiem que és un error creure que la criança i la cura dels fills és una responsabilitat de les dones. Això, sens dubte, creiem que no va en el camí de la igualtat, almenys una igualtat real. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies.